Laia, vas estar molt de temps treballant sobre els escrits de Fina Miralles. Sí, de fet vaig començar l'any 2015. Jo sabia que existia tot un arxiu d'escriptura de la Fina que estava dipositada al Museu d'Art de Sabadell, quaderns de vida, dietaris, tenia coneixement d'aquest fons i va arribar un moment que vaig trobar l'ocasió de dir vull dedicar bona part de les meves hores i de la meva vida a transcriure aquests quaderns. I a mesura que m'hi anava posant, és que és una meravella. Em anava meravellant i anava comprenent que, de fet, l'obra de la Fina Miralles, que comença el 1972 i que va donar tota la seva obra al Museu d'Art de Sabadell, però que encara continua fent obra ara des de Cadaqués, tot aquest cicle d'obra i de vida, de fet, no es podia comprendre ben bé si no llegíem, si no teníem accés a la seva escriptura. Perquè l'escriptura de la Fina forma part d'aquest cicle de vida on la pròpia existir de cada dia, el propi fer l'obra que diu ella, és fer l'escriptura i és fer la imatge. I és com una mena de tres cercles, que no són concèntrics, són tres cercles que, com les onades del mar, diguem-ne, van i venen i s'alimenten entre ells. I de fet vaig tardar 3 anys. Això vol dir un treball tranquil, quiet, que m'encanta, d'anar-me immergint en l'escriptura de la Fina. El que passa és que, clar, pensem que estem parlant de 500 llibretes entre quaderns d'obra i dietaris, per entendre'ns, d'alguna manera ràpidament. Però hem de comprendre que cada una d'aquestes llibretes parla de moltes coses. Són escriptures que parlen del seu relat autobiogràfic, perquè la Fina, mentre es fa l'obra, també es repensa a si mateixa, s'escriu a si mateixa mentre escriu l'obra i mentre parla de l'obra. Per tant, hi ha relat autobiogràfic, pensament sobre l'obra d'art, pensament sobre l'art en general, pensament sobre la vida, pensament sobre la vida humana, pensament sobre d'on ve la vida, pensament sobre l'arrelament, pensament sobre la natura com a paisatge, que és aquesta natura viscuda i treballada per l'ésser humà, aquesta terra materna. Però llavors la Fina també se'n va a l'aigua, al món de l'onada, a les profunditats del mar, que és on hi apareixen totes les seves sirenes i els éssers d'aigua i és la Fina quan passa del món de la terra i de l'arbre al món de l'oceà, que no té confins, i de l'oceà se'n va al cel. I em vaig donar compte que aquesta escriptura es havia de publicar no tal qual ella l'escrivia segons els quaderns, sinó que potser hi hauria una mirada transversal que permetés lligar tots aquests quaderns. I és aquesta mirada, que són els 4 volums que exposem aquí fora, els 4 volums publicats amb les paraules, amb el títol Fina Miralles, Paraules fèrtils, 1972-2017, que és quan acabem la publicació, i en aquests 4 volums hi ha 45 anys d'escriptura de la Fina, tot el que ella ha publicat i el que està per publicar, que és la immensa majoria. I publicats aquests quaderns amb una selecció d'aquestes obres que veiem aquí, aquesta obra sobre paper, aquesta obra més fràgil i més íntima, que de fet són diguem-ne itineraris creatius que van en paral·lel amb l'escriptura i que són el punt de partida de grans obres sobre paper i sobre oli, que és l'altra recerca que de fet ara estem endegant, perquè també queda per fer aquesta mirada en la seva obra pictòrica. Sí, el que és, crec que més interessant de l'exposició és que precisament posem l'atenció en un tipus de materials
que per tradició historiogràfica o per jerarquies estètiques sovint es consideren menors, senzillament perquè sembla que sempre és més important una pintura que un dibuix. El concepte de mides també la historiografia n'ha fet un valor, que no té per què, sempre això em fa molta gràcia, no? I aquí són dibuixos en paper, la majoria, molt petitons o de mides petites, fràgils, és cert, no són peces úniques, atomitzades, sinó que són peces o dibuixos moleculars, és a dir, que van creixent, es van posant en relació. A mi això em sembla extraordinari i, de fet, crec que de la mateixa manera que a mi ara em commou aquest tipus d'obra més petitona, més feta a casa, això em sembla molt important, és a dir, que no requereix grans dispositius arquitectònics o teatrals, és a dir, pots fer sobre una taula o pots fer al mig de, no sé, d'un paisatge. Sí. Aquest dibuix més petit, més íntim, més fet a casa, d'una dona que ha arribat ja a la seva edat madura. Com que me sento molt identificada, ara hi poso molt d'èmfasi en aquesta qüestió. O sigui, fer-se gran té molts avantatges, i no diré els desavantatges. I un és que tens perspectiva i que tot d'una, sense haver-t'ho proposat, destries què és el que és important o essencial i què és el que no. I jo crec que la Fina Miralles, tot aquest procés d'aquests dibuixos, perquè són bàsicament des de, has dit, el 1000... És a dir, el que és el món del dibuix sobre paper comença després del viatge a Sud-amèrica, que és, diguem-ne... El 86? Sí, el 83, marxa a finals del 83, el 84 ja és a Barcelona i marca un abans i un després impressionant. Ara, tampoc tant, perquè la Fina, que s'inscriu dins de la història de l'art conceptual, que està inscrit allà, és la mostra que podem veure al MACBA actualment. De fet, ella treballa des d'una manera de fer i una manera d'estar i de sentir que tampoc respon als paràmetres de l'art conceptual ni americà ni... No. Però ella sempre diu que s'hi ha trobat com posar tot això. S'hi ha trobat, i per tant ella es colga de pedres i de terra i es penja als arbres perquè ja ho feia de petita. Però sí que és cert que hi ha un abans i un després que té a veure amb la seva pròpia biografia, té a veure amb una crisi interior profunda, biogràfica, se mor la mare, el pare quan ella tenia 25 anys, es troba en un moment de crisi profunda i quan un està en crisi tota la persona, tota l'ànima està en disposició de trobar la cura, de trobar un nou camí. I aquest camí ella el troba viatjant a Sud-amèrica. Què troba a Sud-amèrica? Troba, ho dic perquè ella ho diu, el que jo ara dic és el que ella explica en els seus quaderns i en els seus dibuixos. Què troba a Sud-amèrica? Troba la naturalesa profunda que hem perdut. Troba aquella natura primigènia que és origen dels orígens. I clar, és un viatge que no dibuixa, no escriu, viu, abraçada amb un arbre mil·lenari i a les mares índies comprèn que està recuperant el sentiment que ella havia perdut i està connectant amb una natura, no que ella ha perdut, els humans hem perdut d'alguna manera. I allà comença un procés de metamorfosis impressionant. I quan torna de Sud-amèrica, ella diu, he vist que he perdut coses, no, he vist que sé coses que potser no sabia i ara vull recuperar, i Fina, amb un pinzell i un llapis, has de poder pintar el que sents, la mirada interior, el teu sentiment, la teva emoció, i ho has de poder dir tot. I ella, aquí, diguem-ne, ella explica que es torna humana, perquè ella estava immersa dins d'un personatge, com ens passa a la majoria. Per tant, ella era l'artista Fina Miralles, filla de no sé qui, de no sé què, i en aquest retorn ella comença aquest procés de metamorfosis profunda que bàsicament, per dir-ho senzill, vol dir tres coses, com si diguéssim.
deixar de ser artista a la manera que ho entenem avui, vol ser un artista tradicional en el sentit més antic d'aquest terme, quan l'art parlava del sagrat, parlava de l'experiència espiritual, quan veia la natura com la vida mateixa, l'absolut, que és aquest torrent que no s'esgota mai. També un procés de desmaterialització, és a dir, tota la seva obra perd tota la densitat de l'època conceptual i tota ella passa per aquest procés de lleugeresa i és el moment en què descobreix profundament tot el concepte oriental de l'obra d'art i comença a treballar amb el buit, que és aquest espai, que és el gran ple, i és el moment que ella passa a donar valor i a valorar el llenguatge simbòlic de les formes. Llavors ella fa una inversió molt profunda, se'n va a París, viu entre París i Cadaqués, els estius i Serrallonga, és a dir, el triangle Serrallonga, Cadaqués, París el continua. Serrallonga és el lloc d'origen. Sí, Serrallonga és la casa materna que rep d'herència de la mare i és una casa i un lloc i una terra, que és aquesta cultura del cereal, és aquest món, és el paisatge, és el món de l'arrelament. Hi ha tot un cicle d'obres aquí que les veureu, és el paisatge, l'arbre, fins i tot l'arbre Déu, tot això forma part d'aquesta vincle, d'aquesta unió que fa la Fina des de la casa materna, que és un lloc que ella el viu molt profundament quan torna de Sud-amèrica, és allà on retroba la mare morta, la mare li arriba a través de l'òliba, a la nit, li parla, els ocells, les ànimes blaves, que són els esperits lliures, i que li parlen. I ella té una manera de parlar-se a si mateixa, moltes de les seves llibretes en diu ella parlar amb mi mateixa, que és aquest relat que dona sentit a la vida, que dona sentit a la pròpia experiència que has viscut, a la pròpia memòria. I és aquí, amb aquestes converses amb la mare, aquesta mare absent però que hi és, com l'òliba, com els esperits lliures, són les ànimes blaves, comença, des de Serrallonga, és aquest bressol que l'acull i ella, des d'allà, mira, comprèn i comença a veure l'invisible en el visible, com ell ho explica, i comença a veure el moviment de l'aire, el rastre els ocells deixen un rastre, el món de les estrelles, el món de l'univers, i comença a crear i a recrear a través de les imatges i l'escriptura aquestes cosmogonies impressionants, a més unes cosmogonies molt holístiques, en el qual el món del més enllà i el més aquí estan totalment connectats. Això a mi m'agrada molt com ho expliques tu, Pilar. Bueno, sí, hem coincidit en aquestes narracions sobre el que serien els sabers hermètics, que el dalt i el baix són iguals, és un d'aquests coneixements. Però mentre estaves parlant pensava que aquest viatge a Sud-amèrica, que sempre queda bastant referit, i aquí hi ha dibuixos que formen part d'aquestes seqüències posteriors, ja va ser com un ritual de pas de la Fina Miralles. Però jo crec, intueixo, que n'hi ha un altre molt important també, i és molt més recent, per tant elles també ja ha madurat amb aquesta experiència, que no vol dir que aconsegueixi una perfecció, sinó que aconsegueix un sentit de la vida, que és el temps que passarà més malalta o més tancada a casa, que això sempre m'impressiona molt, i això és del 2000. Ella llega tota la seva obra al Museu d'Art de Sabadell el 1999, fa un cicle d'obra molt llarg que es diu Memorial, que aquí el tenim present amb 4 obres que pertanyen a aquest cicle, i ella en aquest moment ja tenia una malaltia reumatològica que se li manifestava, però realment quan se li manifesta de ple ja viu a Cadaqués,
la malaltia, que és un relat que forma part dels seus quaderns de vida i de la seva obra, comença allà, és com tu dius, sí, absolutament, la malaltia és on ho acaba de prendre tot. És a dir, la malaltia considera la Fina que és una salvació per ella. És com un altre element d'espiritualització, de comprendre. Ella té una frase que m'agrada molt, diu el cos que ara té, que té una malaltia reumatològica que li treu mobilitat i per tant té els genolls que no l'aguanten gaire bé. Ella diu, el meu cos és l'expressió de la meva malaltia i la seva malaltia és una herència que ella ha rebut de molt antiga, que és el dolor de la mare, de l'àvia. Diu, què és el que m'identificava a mi amb les índies aimara que jo em vaig abraçar i vaig parlar? Diu, la tristesa, aquesta tristesa profunda de l'ésser humà que arrastrem, és a dir, els éssers humans viure és viure i morir tota l'hora, és aquesta doble cara, i la Fina estava profundament trista i adolorida, i clar, i és amb la malaltia que arriba a un estat de serenitat, de reconciliació i d'amor, que és el volum 4, és allà on recollim tots aquests textos que fan referència a aquest estat finalment de catarsis final, en què ella ha assolit el perdó còsmic, el perdó d'ella, el perdó de tot el que li ha passat, i assolir el perdó és lliurar-se realment a l'amor i lliurar-se i deixar-se portar de la mà de la vida, que diu ella, que és com deixar-se portar de la mà de Déu, perquè el sagrat, l'experiència del sagrat per la Fina és la vida. És a dir, ella no posa, així com la modernitat i ja des dels grecs doncs hem anat fent un procés de separació. Primer els déus formaven part del cultiu de la terra, els déus eren el blat, el sol, l'aigua, després vam separar els déus i ens vam quedar, els vam aïllar, i després els déus s'han convertit en la institució església, simple que sigui. La Fina, com les dones que tu estudies, com les dones que formen part del nostre nucli de recerca, el Déu forma part d'una realitat, una experiència íntima que va lligada amb el sagrat i que retorna d'alguna manera a aquest origen, dels orígens en què Déu era l'expressió mateixa de la vida, era la manifestació de la bellesa del cosmos, aquesta capacitat de l'energia còsmica, aquests cicles de vida que sempre retornen. Sí, acabes de fer com un retrat de la Fina que de vegades tampoc no es coneix, ni ha quedat molt explicat, però que aquest vincle entre vida, origen, anar una mica a les fonts primeres de tot, que jo crec que és un esforç i una contribució que moltes artistes, dones, precisament, específicament, no exclusivament, però jo crec que específicament i de manera singular, ens ofereixen amb el seu treball. Jo crec que es pot afirmar que la Fina Miralles té molta gent que la segueix i que interessa, s'ha vist a l'exposició del MACBA, la quantitat de gent que ha visitat l'exposició. Es va veure també quan vam estar presentant el llibre Germinal que hi havia moltes dones i a la Facultat de Belles Arts jo me n'adono també que les que més pregunten per quan s'inaugura aquesta exposició de Fina Miralles a la Casa Elizalde sempre són noies. Penso, a veure, ens hem oblidat que la condició de ser dona i la condició de la cultura de les dones comporta o ens remet a una visió i a un plantejament
del procés i de la producció artística diferent. Sempre s'ha dit l'art no té sexe. No, l'art no, però qui fa sí. Sí, qui fa sí, per tant. I en la Fina hi ha aquesta condició que de ben segur, sospito, que ni ella mateixa s'ho havia plantejat. No. O sigui, ha sigut, no sé, ha sigut com transpirable, no? O sigui, el fet d'ella haver tingut una recepció, una herència de cultura familiar, on la marca o la presència de la mare i el símbol de la mare se n'ha adonat que constantment anava com lligant tota la seva travessia aquesta personal, no? El fet de la mare, el fet de la terra, el fet de pensar i representar que hi ha forces i energies que són absolutament immaterials, invisibles, però que són les que tot ho mobilitzen, tot ho creen i tot ho generen. I els dibuixos, quan menys són, més intensos resulten. Clar, jo crec que ella també es va com trobant, no? Sí. En aquestes formes de dibuix que a vegades és només una pinzellada. A mi particularment m'agraden molt quan són... Hi ha uns elements que n'hem estat parlant quan estàvem muntant, que no sé si és que hi són perquè ell els ha fet o els veig jo perquè vull trobar-los. Que és la idea que avui parlàvem de la muntanya volcà. Jo et deia, és que jo estic obsessionada ara amb això dels volcans, i pensava, mira, aquesta muntanya desprèn, fuma, i pensava, no sé si és així, però sí, o sigui, són finalment aquest entrar al subsol de la Terra i tornar a pujar amb un esclat d'energia. Clar, però és que això és el llenguatge simbòlic. Sí, però me n'he donat i mentre parlàvem ho comprenia, que els dibuixos efectivament podien ser aquesta força de la Terra erupcionant, no? En una línia de muntanya.